Mana la veu, per què vau ser un dels 208 escollits? No ho sé, tu, va respondre el Nil. Pregunteu al cadàver. No podeu potinejar-li el cervell per recuperar-ne la memòria? Sí, hauríem pogut fer-ho si el subjecte no hagués quedat descompost del tot, apunta l'ens interrogador. De manera que hem de recórrer a la vostra hipòtesi com a alternativa de treball. Doncs sembla prou evident que va ser un error l'elecció arrencar l'home. Jo què sé. Passava per allà i em va tocar, ves. Per què passàveu per allà? Insistí l'inquiridor, aplicant una descàrrega punitiva per reprovar l'actitud del pres. Puta merda i bon Nadal! Esbufegà el Nil en patir un càstig força dolorós en forma de rampa. I a mi què coi m'expliques, bandarra? Cridà quan va cessar la fiblada. Sou vos qui heu d'explicar coses, reiterà l'interlocutor incorpori. Cooperar us estalviarà patiment, patiment com aquest. Una ràfaga nova de turment va doblegar un altre cop al captiu. Puta merda i bon Nadal! Repetia amb cara més arrugada que en l'ocasió anterior. D'acord, prou, ja va. Imagino que tot va començar quan vaig rebre el missatge de la Freak Me del Drempi, una creadora de contingut pornogràfic del portal en el que també publico els meus vídeos de masturbació artística, que em plantejava una col·laboració creativa. Això devia ser el passat 21 de desembre. La veritat és que no faig diners amb els clips sexuals que comparteixo a internet. Evidentment, si no tinc espectadors, quin ingrés puc generar? Cap. En fi, de manera que vaig fer un cop d'ull al perfil de la susdicta, Freak Me del Drempi, i vaig comprovar que era una morta de gana com jo. Bé, potser una mica menys que el reconèixeu, però hauria posat la mà al foc que tampoc guanyava una merda exhibint-se a la xarxa. La qüestió és que vaig veure clar que plegats podríem produir alguna escena de parella que, molt probablement, enriquiria l'oferta dels nostres respectius canals. Més que res, de cara a augmentar visitants, potencials subscriptors, la qual cosa vol dir calés. Vaja, que vaig acceptar la seva proposta ple d'esperança i il·lusió. Em va citar en un hotel modest d'Arús, a l'est de la Jutlàndia central, en el que va qualificar de terreny neutral, precaució, discreció, ja m'estava bé. Tot i que per mi la broma significava un trajecte en tren des de l'altra costa de 150 quilòmetres, 482 corones, anada i tornada, en euros uns 60, i 3 hores ben bones de matraca. Doncs havíem acordat muntar una sessió per enregistrar materials visual de diferent tipus, massatge eròtic, coit variat, denegació, primera persona, disfressa. Era ambiciosa la mossa, jo creia que era un xic massa, ho confesso. Cony, que conec les meves mancances i tinc una edat ja. La trobada a l'establiment de torn fou el 23 de desembre i va ser un fiasco. Fins al punt que em va fotre fora de l'habitació amb males cares, acusacions irades, insults, retrets, al cap d'una hora del primer hola. De fet, ja em va rebre emprenyada com una mona perquè considerava que la il·luminació de la cambra era precària i deia que, amb allò, l'estètica del metratge que fessin seria terrible. Entenc, però, que perdés la paciència esperant una erecció meva que no va arribar mai. Un dia donant el té qualsevol o no, i que excitar-me sexualment en situacions de tensió i nervis no m'acaba de sortir. Total, desallotjat al carrer, vaig començar a caminar per la ciutat. De totes maneres, el bitllet de tornada cap a Twistle el tenia per l'endemà, o sigui que ja podia fer temps. El mort vostre em va abduir mentre feia voltes al Den Uedeli Bro, que deu ser a uns 3 quilòmetres des de l'estació d'Arús. Per què a mi? La maniobra de l'amic Mufan era segrestar un grup divers d'individus. Ho va dir, em penso, en el seu discurs inicial, una persona de cada estat de la Terra. I em quadra donada la colla que va reunir a la nau. No sé exactament com va la suma oficial, la veritat, o com la va entendre el col·lega. 208 són a més o menys... Bé, calculo que el grup de les Nacions Unides fan 190 o així. Suma-li una vintena dels territoris amb sobirania especial o reconeixement parcial, tipus Hong Kong, República de Kosovo, Taiwan, l'Estat de Palestina, Svalbard o jo què sé. L'assumpte aquí, com justificava abans, és que jo no sóc danès, sóc un català que viu a Dinamarca. Per això crec que em va escollir per error, en lloc d'un danès. Què podeu dir de les 5 morts inicials? Demana el torturador. Com van esdevenir i qui va perpetrar-les? No tinc ni idea, contestà el Nil sense recordar-se'n de les fuetades que havia estat rebent fins aleshores. Alguna teoria tindreu, suggeria el director de la conversa alhora que administrava dosi de martiri, oi que sí?
Puta merda i bon Nadal, reaccionà al patiment l'humà. Però, hòstia, quina mania de burxar el malparit. El silenci va regnar a la cabina durant 3 segons. Doncs va afanyar-se el detingut en prevenció a un atac addicional de persuasió. Quan vaig aparèixer en el meu cubicle, val a dir desorientat com un fill de puta en el dia del pare, l'enrenau en la zona on parava el compartiment del nord-americà començava a convertir-se en un autèntic aldarull, diria multitudinari. Però jo ni ganes de assabentar-me'n de la raó. Primer, perquè em sentia massa atortit després d'ésser teletransportat a una nau a l'exosfera. Clar, jo no ho sabia encara, això del viatge instantani. En fi, ja m'enteneu. I segon, perquè l'última cosa que necessitava era ficar-me enmig d'una baralla de galls, que és allò que semblava. No estic ni per defensar ni per atacar ningú jo. Prou feina tinc amb la meva pròpia indigència. A més, vaig entendre l'advertiment que sortia repetidament en danès des del terminal de la meva cambra. Blu in din selv tak. Nu får du en ordentlig forklaring på situationen. És a dir, amb el meu limitat coneixement de l'idioma vaig copsar que jo era on calia que fos i que tot seguit sabria de què anava tot allò. Vaig veure també, a través de les parets transparents que em confinaven, un munt de gent atabalada que cercava, crec, una sortida en aquell recinte immens ple de saletes individuals diàfanes. Aproximadament allò devia ser com mig camp de futbol, segurament bastant més. Llavors vaig comprovar que si m'acostava molt a l'envà, se'n retirava per deixar-me pas, així que vaig fer una passa enrere per romandre dins del quarto meu. La majoria, com jo, van escollir restar a les seves respectives cel·les i esperar. De fet, amb l'obertura del vidre m'havia semblat identificar el missatge mateix del terminal, si més no, en anglès, en castellà i potser italià. No n'estic segur d'això. Finalment, 7 o 8 minuts més tard, va començar la xerrada informativa promesa. Pràcticament tothom era al seu lloc, a les gàbies, excepte les 5 víctimes, evidentment. Primer es va presentar. El meu nom és Mufambiane Misikanwa i sóc emissari del planeta Shoranyika, a uns 25 dels vostres anys llum. A continuació va lamentar les baixes. Malauradament, els portaveus d'Estats Units, Rússia, la República Popular Democràtica de Corea, la República Islàmica de l'Iran i la República Federal de Nigèria han estat liquidats durant el període d'acomodament i no seran substituïts. Aquest no és el lloc ni el moment d'adreçar conflictes que no siguin la tasca que us he vingut a plantejar. Així, malgrat que la pretensió era plegar representació de cadascuna de les vostres jurisdiccions administratives, procedirem assumint aquestes absències juntament amb aquelles determinades per una convocatòria original insuficientment rigorosa. Si us he de ser sincer, no estava entenent el 100% del Parlament, en danès. Potser si hagués inclòs subtítols... Sigui com sigui, dedueixo que se'ls va carregar el bo del Mufambiane, els 5 magnífics. Per tant, no era tan innocent el vostre ambaixador miserable. El comentari darrer va costar al Nil l'enèsim atac feridor. Puta merda i bon Nadal! Rondina ell, revelant-se com les altres vegades. I el cabró no es cansa, coi! Que he dit cap mentida, ara! Per començar, no era cap ambaixador de Shoranyika, ni cap emissari, ni cap enviat, ni cap agent, ni res per l'estil, aclarir la veu, sinó un activista antisistema radicalitzat i cal assenyalar sense suport de cap mena per part de ningú del nostre planeta. 0. Ves per on? Va sorprendre's l'hostatge, encara amb més motiu, miserable tarat, el llop solitari dels pebrots. L'home va tancar els ulls i va serrar les dents en previsió d'una escomesa que no va arribar. De qualsevol manera, un altruista amb la intenció noble, absurda o no, d'afavorir la vostra civilització, oi? Afegí l'extraterrestre. Quin era el tracte? Què us va ferir? No va caldre l'esperó per rebre resposta. L'assumpte era que entre tots els presents havíem de decidir l'accident, incident, circumstància cabdal de la història de la humanitat que volíem revertir per redreçar el nostre esdevenidor com a espècie en el nostre planeta Terra. Perquè deia el Mufam, la vostra gent havia aconseguit dominar el viatge en el temps, entre altres coses de ciència-ficció que igualment va mencionar i no vaig entendre. De manera que, amb l'afany d'assolir una línia temporal òptima, havíeu corregit el vostre passat en infinitat d'ocasions.
El problema, assegurava, raïa en què mai havíeu considerat altra vida intel·ligent en l'univers que no fos la vostra a l'hora de fer els ajustaments i malauradament els vostres retocs continus havien comportat un bon grapat de situacions catastròfiques en l'àmbit terrestre, de retruc. Crec que es referia a una mena d'efecte papallona de la nostra teoria del caos, no sé. És a dir, que el poble magnànim de Xoranyika ens concedia a mode de compensació reparatòria una i només una oportunitat de modificar quelcom de la història del nostre planeta que a criteri nostre comportés desembocar en un món actual millor. Poca broma. Aleshores va exposar com ho faríem. Primer, cada participant disposava d'una hora per elaborar la seva proposta, amb els avantatges, els inconvenients i tota la pesca. Seguidament, l'hauria de defensar davant la resta en una intervenció de no més d'un minut. Després, 5 rondes de votacions negatives. O sigui, votar l'opció que calia eliminar de la llista de propostes per a la següent tanda. I en cas d'empat, es descartava una qualsevol de manera aleatòria. A continuació, una votació, aquesta sí, positiva, de la que sortirien les 3 propostes finalistes, les més votades. Els autors d'aquestes tindrien la possibilitat de justificar-les novament, en un torn de 5 minuts abans de la darrera votació, també positiva, a l'opció preferida de la majoria. En acabat, el fet històric més votat seria el que caldria alterar. Res, una sessió de només 10 horetes. Bé, amb descansos de 10 minuts cada 2 hores. Sort, una ganga, si allò que et jugues és el futur de la teva espècie, oi? I allà acabaria el contacte. El Mufam ens tornaria als nostres llocs d'origen i imagino, en nom de Xoranyika, quan el canvi històric fos executat seríem tots feliços i menjaríem anissos. Ara que el Mufam ja no hi és, sou vos qui s'encarregarà d'executar, doncs? Una agullonada inesperada va fer tremolar tot el cos del Nil. Puta merda i bon Nadal, bramà destarotat. I vinga! Per què? Per ser tan ingenu com per creure en una farsa tan ridícula, argumentà l'Essa. De debò penseu que una societat superior actuaria de la manera que ho ha fet el difunt? Jo què sé. O sigui, dubtà l'humà. És tot mentida. L'única no veritat és que en Mufambiane Misikanthwa fos emissari del planeta Xoranyika, va reconèixer el forà. Us acabo d'anunciar que era un activista antisistema radicalitzat. Suposava l'explotació de la manipulació temporal oficial per estimar-la insolidària a nivell universal i va conjurar-se a rescabalar els afectats més desfavorits entre els quals la Terra, en contra de tot i de tots. El seu posicionament, com us he dit abans, no gaudia de cap simpatia, absolutament cap. En resum, les vostres desgràcies tant en són, els xoranyicans. Ni tals, protestà el Nil amb un deix de sarcasme. Societat superior per la part dels collons, diria. La rèplica fou una cinglada, aquesta breu, entre penedida i desganada. Puta merda i bon Nadal, va correspondre el presoner com de costum. No, si m'acostumaré al final, torna-hi. Més no es va repetir la punxada. Patètic, remarcà l'aliè. Una mica d'inaptitud, un bri d'indiferència, un tant d'egoisme, una porció de crueltat, un pessic de vilesa, una part d'aberració. El que ha succeït mostra prou el tarannà de la humanitat, no creieu? Demà m'afaitaràs. Clar, com tots eren premis Nobel, canalla, si jo mateix no m'hauria convidat a la festa, no sóc més que un trist enginyer de segona categoria. I per mandra tampoc. Me'n faig creus. Quina col·lecció d'elements que ens han aplegat. Coi, que he vist un paio que s'ha passat tota l'estona somicant. Hi havia una dona que a posteria anava encocada fins a les celles. Frenètica ella, d'aquí cap allà, quina agonia. Per no parlar d'un parell de borratxos que ballaven per la sala amb cara d'estar a punt de canviar la pela. Han acabat arrossegats pel paviment. Segur que estaven per la feina aquests. Precisament uns quants jeien al terra de les seves habitacions. Potser s'havien desmaiat a l'ensurt. Havien patit un infart o feien la migdiada amb tota la calma. Qui ho pot saber? I després també un grapat d'espirituals que s'han passat tot el dia resant, suposo. Han ajudat força, segur, amb els seus rituals. En un moment determinat m'ha semblat albirar uns figures que estaven cardant. En realitat, potser es tractava d'una violació. Ho dic per l'expressió de la xavala, era un xaval. I no és per res, però crec que la fila de la senyora del meu costat era d'autista. Estic convençut que millor criatura
i més intel·ligent que jo, no ho dubto. Per cert, els terminals hiperhologràfics, una filigrana, aclaparadors. M'ha deixat bocabadat. És a dir, el vessant tecnològic i la capacitat d'interacció, tremends. Ara, gaire intuitius tampoc els he trobat. Vaja, que he trigat un lapse a acostumar-m'hi. I a trobar el simulador de percentatges, el contrastador de fets, el quadre de col·lateralitat, l'eina de comunicació interna o tantes altres foteses òbvies que haurien hagut d'anar acompanyades d'un manual d'instruccions de 1000 planes cadascuna. Llavors reumia un esdeveniment transcendent que pugui esmenar-se i no només això, que pugui implicar un benefici global. Catedràtic que sóc, especialitzat en la crònica mundial, quan no he llegit ni un llibre sobre la matèria en ma punyetera vida. I tot el que sé ho he après a les pel·lícules. Cap problema, tira d'imaginació. Potser podríem eliminar el viatge de Cristòfor Colom i de passar de carregar-nos tota la resta de colonitzadors d'arreu, d'Àfrica, d'Oceania. O podríem impedir alguna guerra. Només una? Quina? No ho sé. Tot i així la gent se n'ha sortit, coi. Per exemple, algú ha llançat la idea de salvar els dinosaures de l'extinció. Bona aquesta. M'ha fet somriure, almenys. També me n'he fet un tip amb la que demanava evitar que l'Argentina guanyi la Copa del Món de Futbol de 1986. He detectat una gota de ressentiment aquí. Un que m'ha semblat prou encertat ha estat el de replantejar la revolució industrial per evitar la utilització dels combustibles fòssils. Jo, egoista, ho admeto, havia d'estudiar el cas català, amb tots els vostres simuladors. Cabra vessada a saltar fa de mal de sabassar. Més que res perquè no era el primer cop que fantasiejava amb les conseqüències d'haver pogut sortir victoriosos en diferents episodis bèl·lics i conflictes varis en els que el nostre poble s'ha vist involucrat al llarg dels temps, com per exemple la Guerra de Successió Espanyola. No obstant, dec ser un soca perquè m'ha estat impossible extreure'n l'aigua clara, a partir d'uns resultats sense solta ni volta. Que no funciona el vostre programari, o és que té truc? En fi, que Déu-n'hi-do. Sí, us reconec, una mica patètics han estat els 4 o 5 individus que han començat a coaccionar, amenaçar i inclús agredir participants per condicionar les votacions. Però què voleu? És la naturalesa humana, la llei del més fort. Tant se val. Com ha estat la mort del xoranyicà? Estranya. La vaguetat li va costar una socarrada ben intensa. Puta merda i bon Nadal! Va planyar-se amb indignació el desgraciat. La tieta en bicicleta. Li estic agafant una tirri al brètol aquest? Espavila! S'impacientà el botxí. Què va passar? Res. De cop i volta va haver una davallada d'energia a tota la barraca. Potser es van fondre els ploms de la carraca. La veritat és que el Mufam va tardar molt en animar-se i quan ho va fer, la impressió que va oferir fou la de no controlar la situació. Va vocalitzar quelcom palès i bastant estàndard en aquests casos. Estem experimentant certes dificultats tècniques. Si us plau, per la vostra pròpia seguretat, romaneu en les vostres respectives estacions de treball fins a un proper avís. Gràcies per la vostra comprensió i col·laboració. Cosa que implica que una part important de la parròquia fes precisament allò contrari. Sortir de l'habitació, protestar i voltar la recerca de no se sap ben bé què o per parlar amb els altres insubordinats. No s'estava fent prou farragosa tota la comèdia, només ens faltava això. Poc després, no obstant, vam tornar a sentir el cap de cerimònies. Alerta! S'ha localitzat el focus de contingència en la sala de reunions on sou. De manera imminent s'activaran androides de manteniment que efectuaran els reconeixements i els arranjaments pertinents. Si us plau, per la vostra pròpia seguretat, romaneu en les vostres respectives estacions de treball fins a un proper avís. Gràcies per la vostra comprensió i col·laboració. Aleshores l'expectació va augmentar. Crec que tots esperàvem una mena de màquines superbes al més pur estil cinematogràfic, però en lloc d'això van aparèixer uns titelles compostos de boles com ninots de neu en esvelt. A més, a mesura que s'acostaven als humans, perdien agilitat i fins a quedar-se completament immòbils. Gens espectacular, què voleu que us digui? Al cap d'uns instants va aparèixer una escafandra, igual, amb una geometria molt esfèrica, més amb uns moviments un pèl més irregulars que els de les anteriors visites. Era el Mufam, que va aturar-se a una distància prudencial de la primera persona solta per adreçar-se a la comunitat. Els serveis electrònics que governen tots els ginys d'aquesta nau estan inestables per la confluència d'una sèrie de condicions terrestres i humanes imprevistes que vicien els sistemes. Si us plau,
Permeteu portar a terme els mesuraments necessaris per tal d'aplicar els ajustaments que puguin restablir l'operabilitat. Penso que un estol d'oriental ja se li havia tirat a sobre abans d'acabar la frase. Vull dir, literalment, mirant de subjectar-lo i sotmetre'l. Així que quan l'escafandra va esclatar, els asiàtics també quedaran ben esbarlats i escampats per tot arreu. Veieu? La vostra ciència no és infal·lible a casa nostra. Serà el magnetisme animal? Gràcies, agraí la veu. Just a temps. A temps de què, poca vergonya? Replica el Nil. D'evitar el col·lapse. Un pes a les parpelles havia fet que l'home tanqués els ulls. En obrir-los va trobar-se davant la porta d'un hotel modest d'Arus. Encara desconcertat, va picar la porta i tot seguit aquesta va obrir-se. «No hauràs portat un focus per casualitat?» inquirí una dona tota exasperada sense altra introducció. «Hola, què?» contestà el paio en un reflex. «Aquesta llum és horrorosa, noi», indica la femella. «A la motxilla? Què hi portes? És plena de consoladors o què?» Realment li penjava un sarró de l'esquena. Va despenjar-lo, el va obrir i dins va ensopegar amb 2 capses grans amb la il·lustració de llums d'alta intensitat. La nota adhesiva en una d'elles deia «Puta merda i bon Nadal, un soranyicà del poble de la ciència infal·lible, ara sí».